Hola a tothom! Avui parlarem de com podem dissenyar jardins que pràcticament es cuiden sols. Sí, com ho sentiu. La idea és imitar la natura per crear horts que siguin més forts, que produeixen més i que ens estalviïn un munt de feina. Sona bé, oi? Doncs som-hi! Vinga, comencem amb una endevinalla. Què tenen en comú el blat de moro, les mongetes i les carbasses? Penseu-hi, no és una combinació a l'atzar, Juntes formen un equip gairebé legendari. Segur que a algú ja li sona de què va la cosa. Exacte. Són les famoses tres germanes. És una tècnica de cultiu brillant que ja feien servir molts pobles indígenes d'Amèrica fa segles. I no és un exemple qualsevol, És potser el millor exemple que tenim de com les plantes poden col·laborar i ajudar-se entre elles. Aquí és on veiem la màgia, la simbiosi perfecta. Cadascú fa una feina. A veure, el blat de moro creix alt i fa de pal, de suport natural, perquè les mongetes s'hi puguin enfilar. Les mongetes, que són llegums, fan una cosa increïble. Agafen el nitrogen de l'aire, que les plantes no poden aprofitar directament, i el fixen a la terra. O sigui, fertilitzant gratuït per a tothom. I la carbassa? Doncs amb les seves fulles enormes cobreix tot el terra, fa ombra, manté la humitat i no deixa que surtin males herbes. És un sistema que funciona com un rellotge. Bé, doncs, aquest equip de les tres germanes és l'exemple perfecte del que avui anomenem un gremi de plantes. I què és un gremi? Doncs exactament això. Un grup de plantes que no estan posades juntes per casualitat, sinó que han estat triades a consciència perquè cadascuna té una funció, una feina, i totes juntes es donen suport mutu per crear un sistema més sa i productiu. O sigui, la clau de tot plegat no és tenir plantes individuals molt bones, sinó crear una xarxa de connexions beneficioses entre elles. És com muntar un petit ecosistema a mida. L'objectiu final és que funcioni sol, o gairebé sol, un cop l'hem posat en marxa. Molt bé. Doncs, si ho pensem com a un equip, quines són les posicions que hem de cobrir? Quines feines hi ha dins d'un gremi? Anem a veure els rols més importants que necessitem per muntar el nostre propi equip de jardí. El primer rol, que és absolutament fonamental, és el de les fàbriques de fertilitzant. Parlem de les plantes que fixen nitrogen. Ja ho sabeu, el nitrogen és com el menjar principal per a la majoria de plantes. Doncs aquestes són capaces d'agafar-lo directament de l'aire i a través de les seves arrels deixar-lo disponible a la terra per a les seves companyes. I quines són aquestes plantes? Doncs n'hi ha un munt. Els prèvols i l'alfals són perfectes per cobrir el terra. Però també tenim opcions més grans com arbustos, per exemple l'arç groc, o fins i tot arbres com l'acàcia borda. I per descomptat, totes les lleguminoses de l'hort, mongetes, pèsols, faves. Després tenim els miners. Penseu-hi literalment. Són plantes amb unes arrels molt profundes, que baixen fins a capes del sòl on les altres no arriben. I què fan allà baix? Doncs buscar minerals valiosos, potassi, calci, fòsfor. Els absorbeixen, els porten cap a les seves fulles i quan aquestes fulles cauen i es descomponen, alliberen tots aquests tresors a la superfície, just on les altres plantes els poden aprofitar. És espectacular. I ull, perquè cada miner s'especialitza en una cosa. La consolda, per exemple, és una crac acumulant potassi i calci. Però fixeu-vos en la dent del llor. Sí, la dent del llor, aquesta que tothom arranca com si fos una plaga. Doncs resulta que és una superbomba de nutrients. Va buscar potassi, calci, ferro. Aquí veiem clarament com la permacultura ens fa canviar el xip i veure el valor on abans només veiem una mala herba. Molt bé, ja tenim qui ens alimenta i qui ens porta minerals. Què falta? L'equip de seguretat. Necessitem guardaespatlles que protegeixen el nostre gremi de les plagues. I com ho fan? Doncs tenen dues tàctiques principals. O bé fan de reclam per als insectes bons, els depredadores, o bé directament fan fora els dolents amb les seves olors. I les estratègies són superintel·ligents. Per exemple, l'anet, el fenoll o la millfulles són com un hotel de 5 estrelles per a les marietes i les vespes, que són les principals enemigues del pugó. Després tenim les plantes aromàtiques, l'all, l'alfàbrega, l'espígol. La seva olor forta confon els insectes i els fa passar de llarg. I fins i tot tenim defenses antianimals més grans. Les narcissos, per exemple, no se'ls mengen els cérvols perquè són tòxics per a ells. I l'últim rol clau, la catifa vivent. Són les plantes que cobreixen el terra, les que no deixen ni un tros de terra nua. Penseu que a la natura el terra mai està descobert. Sempre hi ha una capa de fulles, d'herbes. Doncs aquestes plantes fan exactament això. Actuen com un mulching viu, una cobertura natural. I per a què serveix això?
Doncs per a moltíssimes coses, bloquegen la llum i així les males herbes no poden créixer. Mantenen la terra húmida perquè el sol no les seca tant. I a més, creen un refugi perfecte per a insectes beneficiosos com les aranyes de terra. Mireu el trèvol, per exemple. Fa de catifa i alhora fixa nitrogen. Un 2 per 1. D'acord, fins aquí la teoria. Sona molt bé, però com ho portem a la pràctica? Com es construeix un gremi de veritat? Anem a veure amb un exemple superclàssic. Un gremi per una pomera. Aquest exemple que veurem ara està basat en dissenys que funcionen, proposats per gent que en sap molt, o sigui que és un punt de partida fantàstic. Vinga, anem a muntar-lo pas a pas. Primer, l'element central, la pomera, òbviament. Segon pas, posem la catifa vivent a la base, per exemple, com solda i trèvol. Ja tenim el terrapobert. Tercer, els miners. Afegim milfulles per anar a buscar nutrients a les profunditats. Quart pas, l'equip de seguretat. Plantem alls, alfàbrega i anet per espantar les plagues. I per acabar, el cinquè pas, a una miqueta de distància, un fixador de nitrogen com un arbust d'arça groc. Ho veieu? Hem anat afegint capes, cadascuna amb la seva funció, i hem creat un sistema complet al voltant de l'arbre. I aquí hi ha un dels secrets de la permacultura. Buscar plantes que facin més d'una feina. Fixeu-vos en la consolda, que ja l'hem esmentada. És una passada, fa de catifa vivent, és una minera de nutrients excel·lent i, a més, les seves flors atrauen un munt d'abelles i altres pol·linitzadors. Una sola planta i ja tenim 3 feines cobertes. Això és eficiència. Ara bé, tot això dels gremis de plantes no és només una tècnica d'horticultura i prou, En realitat, és la punta de l'iceberg d'una filosofia molt més gran, la permacultura. I aquesta frase de Bill Mollison, un dels pares de la permacultura, ho clava. La permacultura és una filosofia de treballar amb la natura, i no contra ella. La idea clau és aquesta. En lloc de barallar-nos amb la natura, el que fem és observar-la, entendre com funciona i dissenyar sistemes que juguin a favor seu. Així que, en definitiva, els gremis de plantes són la permacultura en acció. Són la manera pràctica de crear aquests sistemes. L'objectiu final? Tenir un sistema que s'autoreguli, que es fertilitzi sol, que es defensi de les plagues, un jardí que, en gran part, es cuidi a si mateix. I acabem amb aquesta pregunta per reflexionar. I si en lloc de passar-nos el dia lluitant contra les males herbes, les plagues i la terra seca, poguéssim dissenyar un sistema intel·ligent des del principi i deixar que la natura fes la major part de la feina per nosaltres? Doncs aquesta, ni més ni menys, és la gran promesa dels gremis de plantes. Wiki Radio, la radio internacional.